per nosaltres és el mateix estar a la presó que estar a una de les millors universitats i, per tant, es treballa des de l'excel·lència i des de buscar els màxims recursos perquè aquestes dones tinguin la millor formació. En aquests 5 anys de vida del projecte, aquest ha anat evolucionant. Ja no és un taller aïllat, no, Marta, en una presó aïllada, sinó... No es quedi només en la formació, sinó que, a més, després venen fotògrafes que fan una masterclass, es dona l'opció que hi hagi una mentoria, han participat en festivals de fotografia com l'Humínic o Fotofest, amb la qual cosa, diríem, no només ens quedem en el projecte en si, sinó que té aquesta mirada de treure-ho a fora i que hi hagi aquesta continuïtat de fotografia professional. Penses que la presó és una cosa més dramàtica, més fosca, més el que està venut o el que has pogut veure a les pel·lícules, però en realitat aquí és una societat en la que s'avenen i hi ha un col·lectiu, llavors penso que tenen l'oportunitat de créixer aquí dins. Bé, jo crec que l'impacte que genera sobretot és la descoberta d'un nou llenguatge i que a través de la fotografia poden explicar, sobretot això es veu en les mentories, les dones que participen en les mentories, com a través de la pràctica fotogràfica se'ls planteja un tema i elles ho desenvolupen i expliquen la seva vivència o el que elles opinen sobre la proposta feta respecte a la presó. I penso que això al final és trobar la seva forma de parlar a través d'imatges i que és molt potent que al final s'obtinguin uns reportatges d'algú que ho està vivint en primera persona. El tema de los enfoques. Me llamó mucho la atención que cada enfoque, si es de arriba tenía un nombre, si es desde el centro tenía otro, ¿sabes? Todo eso, pero que tenga, digamos, dentro de la fotografía tantos subtemas, ¿sabes? Me moló mucho el entender eso, ¿sabes? Por eso que quiero seguir, porque es que me quedé como un tastet y ya está. El que és molt significatiu és la importància que agafen les fotografies i els seus retrats i com elles de cop i volta comencen a valorar de cara a poder transmetre-ho a les seves famílies que estan bé. I de cop i volta aquestes fotos que els entreguem impreses en paper per després poder comentar, elles ho veuen com un tresor justament per explicar que estan bé, que la seva família no pateixi i com de cop i volta la fotografia agafa una nova dimensió. Per mi ha sigut molt bona, la veritat, perquè jo al principi no m'agradava mirar càmera perquè no me sentia segura i al final del projecte he après a empoderar-me amb mi mateixa i poder-me veure a la càmera bé i amb autoestima, perquè a més m'agraden les fotos mirant a l'objectiu. Tot procés creatiu suposa un canvi en les connexions neuronals i aquestes connexions neuronals al final seran les que s'utilitzaran també el dia de demà, les internes, quan s'enfrontin a nous reptes a la seva vida i davant dels diferents problemes que se'ls puguin plantejar. En aquest projecte és molt important la participació de fotògrafes professionals de trajectòria reconeguda. Crear aquesta xarxa és vital per nosaltres, aquesta xarxa de professionals i fotògrafes amateurs, de fora i dintre. Sempre diuen que la presó desocialitza, tot el contrari que la cultura, que socialitza. I jo crec que aquesta xarxa que hem creat ajuda a
a socialitzar les dones a través de la cultura i a veure que gent de fora està interessada pels seus problemes i vol entrar dintre. Per mi, que nosaltres siguem una porta d'entrada em sembla molt, molt important. I després allò que tu dius sempre, Marta, que és com una zona... Segura. Segura. Un espai segur. Un espai segur. Jo crec que això és superimportant, tenir un espai segur aconseguit a través de la cultura, no? Que quan una interna participi en un projecte cultural, això li serveixi com a una mida de benefici penitenciari. I és això en el que estem i per això crec que és molt important la nostra participació a la taula de participació social. M'agradaria destacar, per exemple, que aquest any una dona que en el seu dia va participar del projecte ha format part del jurat del Premi Lectura i Presó organitzat per el CEGFE i el Departament de Justícia. Crec que és un empoderament important i un impacte important. Claro, te hace una ilusión, ya vas pensando toda la semana, en el día de el martes hay curso de foto y ya te vas preparando y eso te ilusiona durante la semana, sí, totalmente, vamos hablando durante cada día, pues esto que te gustó, lo otro, o sobre todo acuérdate de aquello, o tú que las fotos que te dan para analizar, pues bueno, es que, ostras, nos da muchas otras cosas que pensar y que poner encima de la mesa entre nosotras.